Bon dia, em dic Raül Sabater, soc de Rocles Aventura i avui l'activitat que farem és un tram del GR99. El GR99 té uns 1.000 quilòmetres perquè fa tot el recorregut del riu Ebre, des de Santander, a Fonthibre, on naix, fins a Riumar, a Deltebre. I la part que farem avui del GR99 és la part de la comarca de la Ribera d'Ebre, que aquí també se li ha vingut dient durant molts anys Camí de Sirga. El punt que hem escollit per començar és Los Illots. Li diem Los Illots a la frontera entre Riba-roja i Flix. Aquí començaria el terme de Flix i el que és la Reserva Natural de Sebes. Trobem ara al Mas de les Cigonyes. El Mas de les Cigonyes en concret és aquest, i és emblemàtic el punt perquè aquí se va reintroduir la cigonya blanca al que és les Terres de l'Ebre. I quan les tenen 2 anys sense migrar, perden l'instint migratori i ja constitueixen una colònia estable. Estem a la reserva de Sebes, al cor de la reserva de Sebes. Estem en una passera que va per damunt de l'aiguamoll i és molt espectacular de veure. En això li diem la Mitjana, que és una illa que la vegetació l'ha col·lapsat, però antigament era una illa. I aquesta també és la primera passera sobre aiguamolls que es va construir a Catalunya. Sabeu que antigament tots els pobles per a cruzar el riu se feien servir passos de barca. Lo de Flix és l'únic que té els llaüts autèntics de fusta encara, tot i que funciona amb corrent elèctrica. Veurem després el pas de barca de Garcia, que és l'últim que s'ha restaurat, és metàl·lic. I el de Miravet, que el de Miravet funciona amb la corrent del riu, tal com se feia antigament. Aquests són els 3 passos de barca que queden ara en l'actualitat a l'Ebre. El que hem fet avui és una etapa molt curta, així que pot ser familiar, perquè és molt senzilleta, és així planeta. És l'etapa 38, veieu que el GR99 està tot marcat, des de Santander fins al mar, està tot marcat. Hem fet l'etapa 38 d'un total de 42, i el GR99 en la nostra zona li diem Camí de Sirga, i ara continuaríem fins al poble de Garcia o a Móra d'Ebre. Val la pena passejar en la bicicleta i veure les vistes.